Doncs la veritat és que molt bona. En aquests darrers 6 anys que he estat vicepresident del Partit Liberal Demòcrata Europeu, hi ha hagut un fil conductor, que és que els catalans, Catalunya, sempre s'ha vist amb gran credibilitat a Europa, al conjunt d'Europa. Som un referent, hem estat, ho som, i ho som clarament, al sud d'Europa, i ara més que mai, jo crec que en el futur especialment serà important, amb una Catalunya estat, a ser un referent i donar aquesta imatge de seriositat, de govern i de país seriós, que fa bé la feina, que és obert al conjunt d'Europa i al món, crec que és molt important en temes de seguretat, en temes, per exemple, de terrorisme internacional, com estem veient, en temes d'immigració. Crec que cal al sud d'Europa, i això Europa ho veu i n'és plenament conscient, la prova és la darrera reunió de la Unió pel Mediterrani, doncs, fa pocs dies, que una zona estable, segura, forta, al sud d'Europa, com és Catalunya, doncs és molt important pel conjunt d'Europa. En tot cas, fins a hores d'ara ha funcionat bé, amb el sentit que jo sempre dic que és molt important que hi hagin catalans, sigui la ideologia que sigui, a llocs importants a nivell europeu, en diferents àmbits, i en el cas de la federació doncs ha funcionat bé l'estar amb dues famílies diferents perquè arribem a molta més gent. I el que és important en aquests moments és donar a conèixer la nostra realitat i buscar aliats, i quan més sòlids i més destacats i més influents, millor. Això ens permet, doncs, estar dues famílies, doncs, arribar a molt més actors internacionals. I en aquests moments em sembla que és imprescindible. Estan dins de les limitacions, que són prou conegudes, però jo crec que s'està fent una feina molt bona en aquests darrers temps, una feina de donar a conèixer el que és la realitat, de donar a conèixer el que és el procés, i en aquests moments jo crec que s'està fent un canvi cap a fer una política exterior de veritat, amb el sentit de no només comunicar el que és, doncs, tot aquest procés i la relació amb l'estat espanyol i el que volen el conjunt dels catalans en el futur, sinó també d'interlocutar amb aliats internacionals i en funció dels interessos dels catalans i del conjunt de la resta d'estats del món, trobar punts que ens convinguin a nosaltres. Doncs força bé, Convergència és un partit que té una capacitat de resiliència extraordinària. Són moments de canvis importants, la ciutadania demana canvis a tots els partits polítics, ho estem veient. Jo crec que Convergència té una capacitat i una voluntat molt clara d'actualitzar-se, de refundar-se, de posar-se al dia dels nous valors, de les noves demandes de la societat, dels nous canvis que són imprescindibles, i fer-ho, això sí, des d'un partit de centre, un partit ample, que arrossegui moltíssima gent. En aquest procés el que necessitem és que més i més gent assumi el projecte, i Convergència, que ha estat un pal de paller imprescindible, crec que té aquest paper, l'ha de continuar sent. A diferència amb l'àmbit europeu, perquè als Estats Units amb això segurament és diferent, és un altre context, però amb l'àmbit europeu la societat civil catalana és certament molt forta, segurament per la nostra història. El no disposar d'un estat ha fet que la societat civil s'hagi d'espavilar més que en altres estats, doncs, que l'estat ho pot donar més tot per fet, per dir-ho així. No? Per tant, això jo crec que és un gran actiu, i es veu en molts elements, des del modernisme doncs, fins als elements culturals, per dir-ho així, fins als elements cívics, socials, etc. Jo crec que la gran importància que tenim amb una Catalunya estat, amb un nou estat català dins d'Europa, és mantenir el paper d'aquesta societat civil. I això crec que serà una feina important a mantenir i a preservar. Jo sóc dels que estic convençut, i tinc prou experiència europea, doncs, per poder dir amb certa confiança de que Catalunya serà un nou estat a la Unió Europea en els propers temps. N'estic plenament convençut, és un cas únic, no hi ha casos iguals, per tant, ha d'haver una solució europea ad hoc per resoldre el problema. La clau fonamental és, primer de tot, que els catalans decidim el que vulguem ser. I, per tant, vol dir un referèndum, unes eleccions, que clarament manifestin aquesta voluntat d'una gran majoria dels ciutadans de Catalunya d'esdevenir un estat. Això és imprescindible. Jo sempre dic que el que calen aliats exteriors, però si nosaltres mateixos no tenim la suficient madures com a país, doncs per donar per ser el que vulguem, no ens ho resoldran de fora. Ho hem de fer nosaltres i posar-ho clarament sobre la taula. Dit això, sí que és cert que en aquests moments crec que a mi quan més unió, més unitat en el procés, millor. Per tant, tots aquells elements més partidistes crec que en aquests moments s'haurien de deixar a part, a banda, i poder treballar clarament cap a una unitat molt gran perquè el resultat de les properes eleccions del 23S doncs, siguin un resultat que no hi hagi cap dubte fora del món que els catalans volen la independència. Bueno, aquest document és un document. Divergència és una corrent que ve de lluny, per dir-ho així, amb molta història, amb gent doncs, que sent els valors liberals com molt importants per ells, que creiem molt en la ciutadania com un element principal
amb l'acció política, i el que s'ha fet en aquests moments és un document per expressar una mica quin model de societat, d'estat, volem en el futur per Catalunya. Per tant, el que deia, una Catalunya doncs, oberta al món, una Catalunya global, una Catalunya amb valors occidentals, una Catalunya on doncs, el paper de la societat civil sigui fonamental i que hi hagi una alineació entre el sector públic i el sector privat, per exemple, una Catalunya que creu en l'economia oberta i amb una economia global, com deia, competitiva, etc etc. I tot això amb una agenda social molt important i, per tant, donant resposta per aconseguir el màxim benestar dels ciutadans catalans. Sí, doncs jo, bàsicament, un missatge d'optimisme, no? Davant d'un context que no és fàcil, ja ho sabíem, però és evident que ho veiem cada dia, amb molts impediments, amb molts obstacles, amb molta mala llet per part d'alguns, això ja ho sabíem. Per tant, jo soc corredor de maratons, no? I de curses de llarga distància, per dir-ho així. I el que tenim és molta constància i molta determinació. Jo crec que a Catalunya el que necessita és això, constància, no defallir, que no ens distreguin i que a vegades nosaltres mateixos també tenim distraccions que són una mica, per dir-ho així, doncs, de curta volada. Hem de tenir molt més sentit d'estat, això també em sembla que és molt important en aquests moments doncs, tenir aquest gran sentit d'estat. La història ens espera i no podem defraudar, jo crec, les properes generacions i per aconseguir un millor benestar, que és el que volem, en definitiva, doncs, de la gent jove d'aquest país, pel futur jo crec que el que cal és un estat potent, un estat obert, un estat democràtic, un estat amb valors liberals molt profuns i em sembla que això només es fa amb determinació, amb convicció, amb tenir les idees molt clares i amb una voluntat, com deia, clarament de servei al ciutadà.